Hola, soc Iris Leyers. Jo visc aquí fa 15 anys, soc de Bèlgica i soc clown. I el riure és la distància més curta entre les persones i per això m'encanta el clown. L'Iris Leyers va descobrir el clown per casualitat quan buscava alguna activitat creativa per fer. Un curs la va portar un altre fins que va conèixer el clown social, que la va enganxar. De fet, venia a Barcelona per 6 mesos perquè Bèlgica li havia quedat petita, un temps que s'ha ampliat indefinidament. Amb la seva companya Nerea treballa en temes com els rumors que circulen sobre les persones migrades. Utilitzar el clown per anar al carrer i apropar-se a la gent amb un joc, no? I el joc que hem trobat era el futbol, perquè el futbol és molt popular. La gent de fora, la gent emigrada, tenen totes les ajudes. Molt bé! I que poden xutar, però abans de xutar han de respondre una pregunta, i la pregunta és algo sobre la immigració i sobre els rumors. I a vegades hi ha persones que diuen verdader, però no entrem en discussió. És com, sí? A tot arreu hi ha de tot, verdader o fals. Com que s'agafen un clic que deien, clar, igual aquestes coses que jo dic, m'ho he de pensar una mica més. D'on venen, no, aquestes coses? La gent ho diuen, però realment és veritat. Immigrades col·lapsen la sanitat. Què penses? Oh! Fals, és fals. Aquest clic a vegades és difícil, però també no és que canviem la vida ja de les persones en aquest moment. També només escoltant o jugant amb altra gent, igual ja s'estan informant. I realment funciona perquè la gent, és veritat, està molt bé, sí, és que tothom són persones, al final és això. De fet, és molt trist que hem de fer, però a vegades posem la gent sempre en un calaix, no? Un rumor és aire! Per l'aire! La tècnica del clown, que és molt proper a la gent, al ser humà, una mica desaprendre el que hem après durant tota la vida o a l'escola, és una tècnica que es pot treballar molt fàcilment temes socials. Temes socials però també personals o tabús. L'humor dona una porta per parlar de coses que igual a vegades ens costa. Els rumors afecten les persones. Verdader! Uau! Com ho saps? Com saps? Xuta! Xuta! Hola! Com a clown ho trobo molt fàcil connectar-me amb la gent, però amb tota la gent. Jo no veig cap diferència entre les persones. Nosaltres som de la xarxa! I saps quina xarxa? Xarxa anti-rumore! Una cosa és una experiència personal de canviar de país i jo també vaig conèixer molta gent d'altres països aquí. Uns dels meus millors amics eren de fora i tenien aquest problema de no tenir papers, de no tenir dret de treballar. I també l'experiència pròpia de quan vens aquí, vens d'una altra cultura, perquè Bèlgica està molt a prop, però aquí diuen, però això és de tota la vida. Però bueno, això és de tota la vida per tu, per mi, de tota la vida és una altra cosa. El Diversity Sport, utilitzem l'esport per desmuntar l'estereotip de l'esport, per treballar en equip. Cada proposta de cada persona és vàlid. Mira, molt bé! Jo també vaig! Intentem d'ensenyar amb una metodologia clown, no? Un xurro que pot ser moltes coses. Pot ser un telèfon, pot ser una barra, pot ser un hula hoop. Es pot canviar la funció que normalment donem a una cosa o pots canviar. Tothom ha guanyat! Que bé! Molt bé! Ara... Heu fet jocs on heu jugat tots? Sí! O només jugàveu? Sí, el clown és el que m'agrada molt i m'agradaria treballar molt més amb el clown. És difícil per el tema que primer, quan dius que ets clown, pensen que ho fas de voluntari o penses que, sí, això ho fas com a hobby. Llavors hi ha una lluita una mica que cal demostrar que realment és un treball i és que és molt vàlid. Són moltes hores d'assaig, que són moltes hores que en aquest moment treballem com gratis i ens fa impossible de viure només del clown.
Jo vull continuar amb el clown, i més perquè estic embarassada. A mi m'agrada molt que els nens i les nenes es podrien integrar-se més en el treball dels pares, perquè crec que és una manera també d'escola o d'aprendre com és la vida. A mi m'agradaria poder portar la meva nena al meu treball i que també s'ho passi bé.